toca la talla, li toca. Si no n'hi ha per tothom, perquè com que som molta gent aquest any, els que quedin només han de dirigir-se a mi quan sigui i... Aquest senyor de samarreta. O sigui, és un canal de Avall, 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 som avall, som avall. Saco, Avall, avall, som avall. Calcular. ¿Cuánto tiempo puede estar sin pagar, sin costar? I tornava a rebar? Està complicat el tothom. Hòstia. Avui he anat a fer-me la revisió mèdica aquesta. Sí, però té una densitat. Sí, la literatura tiene una densidad de ideas muy baja. Extremadamente baja. La noticia es porque aparte de... Bueno, és com... Anem consultant. Taxi. No, no marxis. ¿Más aún, tío? Vale, ya de subida. Venga. Cansinos que son. No, ¿verdad? No, ¿verdad? Joder. Ai. Es subir, dar vuelta. Ya falta menos. Què? Estic esperant els recalçants que em vingui a buscar.
Un helicòptero. Jo només de sentir-vos ja estic esgotada. Tantes mares... Hasta ahora no me la cuenta esta.